El jardí dels mandales. Molt bona tarda. Obrim les portes. Entrin a passejar pel jardí dels mandales. Salutacions cordials de qui els parla, Lourdes Prat. Estarem junts fins a 7:15 del vespre. Els temes principals d'aquest programa, doncs segurament ja els saben. Salut, benestar, teràpies naturals, llibres, lectures, energies i, sobretot, coses ben positives que ens ajudin al dia a dia i al desenvolupament personal. Així doncs, comencem amb els convidats d'avui. Benvinguts. Somebody points a knife at my throat. Cuidem els nostres ulls. I els cuidem amb bons consells i bona companyia amb el doctor Hanneken aquí al Jardí dels Mandales. Bona tarda, doctor Hanneken. Bona tarda. L'altre dia vam parlar de que és molt aconsellable fer revisions als nens, als més petits de casa, i més en aquesta època que comencen els col·legis. I ara parlem de les persones ja adultes. I volem saber quins són els principals problemes refractaris que pot patir un ull. Diferenciamos entre la miopía, la hipermetropía, el astigmatismo y la vista cansada. Y la miopía es si es difícil ver nítido en la distancia. Normalmente con una miopía se puede leer muy bien sin gafas. Después con la hipermetropía depende de la edad de los pacientes, pero muchas veces empiezan problemas con la visión cercana, y cuando la hipermetropía está más grande, no se pueden ver para lejos ni para cerca, y la vista cansada es algo que todos de nosotros vamos a desarrollar con la edad a partir de 43, 44, y es debido a una reducción de acumulación. Y si tenemos la vista cansada, normalmente es necesario usar gafas para leer. Y todos estos defectos pueden ser combinados con un astigmatismo, que no es una cosa muy peligrosa o muy grave como muchos pacientes piensan. No es solamente algo que tiene un efecto negativo a la nitidez también, debido a una curvatura diferente en las diferentes zonas de la córnea. Tots aquests defectes refractius es poden patir sols o combinats, dos tipus de defectes, com ens ha dit, però tots tenen solució amb diferents mètodes, amb ulleres, amb lents o amb operació, o tots es podrien operar? Per exemple, ens podem desfer de les ulleres? En principio, hoy en día se puede operar todos los defectos refractivos. La tecnología depende del tipo de defecto, pero podemos corregir todos. En principio siempre hay las tres posibilidades para corregir. Son las gafas, las lentes de contacto y después la cirugía. Y todos tienen su tiempo, su importancia, depende del deseo de los pacientes, pero podemos hoy en día liberar todos los pacientes de las gafas para mejorar la calidad de vida. Per passar pel quiròfan, per fer una cirurgia, quina seria l'edat mínima o a quina edat sabem que aquest defecte refractari ja no es mourà, ja no anirà menys ni es pot corregir? Tenemos que esperar hasta que el ojo está madurada, y normalmente con 20, 21 años
unos 95-98% de los ojos son maduradas. Y a partir de allí, y si la refracción es estable, podemos pensar sobre las diferentes tecnologías que usamos para la cirugía y la corrección. Y puede pasar el caso contrario, que alguien crea que es demasiado mayor para operarse, decir, bueno, es que yo ya tengo 70 años, ¿para qué me voy a operar? No. También con 70 años, por ejemplo, podemos aplicar diferentes tecnologías, aunque normalmente con 70 años los pacientes han desarrollado una opacidad en el cristalino, una catarata, y con la cirugía de cristalino podemos corregir hoy en día todos los defectos juntos, y por eso la cirugía más frecuente en las personas mayores no es la cirugía de LASIK, por ejemplo, con láser, es más la cirugía del cristalino. Así pues, con una operación de cataratas, por ejemplo, pues ya solucionamos muchas cosas y se pueden quitar las gafas. A lo mejor muchos años esperando o con miedo a pasar por quirófano y de repente pues tienen una alegría a la tercera edad y desean volver para hacerse, pues no sé si se puede hacer primero un ojo, después el otro ojo. ¿Cómo se hace? ¿Cómo es correcto? ¿Los dos a la vez? Teóricamente es posible. Pero yo personalmente hago la cirugía en 2 días diferentes. Y sí, con una cirugía de catarata del cristalino tenemos hoy en día, aparte de las lentes normales que muchas veces se usan sin corregir o liberar los pacientes de las gafas, tenemos lentes premium, y con estos lentes intraoculares premium podemos corregir todos los defectos refractivos, incluyendo la vista cansada. Entonces, muchas veces se puede considerar una cirugía del cristalino, aunque la catarata no es tan avanzada, como avanzar la cirugía un poquito, o adelantar la cirugía un poquito, disfrutando después de la visión sin gafas, porque y ganar más años para disfrutar la visión sin gafas. Muy bien, porque tenemos entendido, o al menos hasta ahora, que se tenía que esperar mucho tiempo para que se desarrollara la catarata. Ahora ya es posible no esperar para hacer la operación a la vez de que se hace una corrección de miopía o de cualquier otra patología, ¿no? La cirugía de catarata ha mejorado mucho en los últimos décadas, y por eso no se espera tanto tiempo hasta que los pacientes sufren más con la visión borrosa. Y con las posibilidades de usar lentes premium después la cirugía de catarata, los pacientes deciden cada vez más operar más temprano, porque se dicen, ¿por qué esperar 2 años más si podemos aprovechar ahora la posibilidad de liberarme de las gafas y ganar calidad de vida? Y entonces muchos no quieren esperar tanto tiempo, y por el grado de seguridad en la cirugía de cataratas que tenemos hoy en día, podemos operar mucho más temprano que antes. ¿El principal factor de esperar es el factor miedo o cada vez menos? No, el factor miedo es muy importante. Y es la obligación de los oftalmólogos explicar a los pacientes muy bien dónde están los riesgos y si el miedo tiene razón o no. Y normalmente, si hablamos con los pacientes, se explican en una forma bien los riesgos de la cirugía y la posibilidad que podemos mejorar. Paralelamente podemos reducir el miedo para la cirugía.
Además, aquí en el Principat tenim la sort de que el doctor Haneken doncs, de tant en tant fa aquestes conferències gratuïtes obertes a tothom perquè coneguin tot el que es pot fer en una clínica, tot el que es pot fer per la salut dels nostres ulls, i a més són conferències molt interactives, interactúes con los pacientes, con la gente que viene, i tothom pot exposar les seves pors, perquè això és el que dèiem, la por a vegades, la por de passar per quiròfan, a vegades és infundada, i al superar-la te n'adones compte que ojalà ho haguessis fet abans. Doncs parlarem de moltes més coses, però avui m'ha quedat així una miqueta el dubte de què és la lente premium. És una lente de cristal? ¿Qué es una lente premium? Una lente premium ofrece unas funcionalidades adicionales. Una lente normal, una lente estándar, corrige la visión en una distancia normalmente para lejos, pero con una lente normal los pacientes no pueden ver la pantalla ni pueden leer sin unas gafas adicionales. Una lente premium corrige todos los defectos refractivos y la catarata. Entonces, con una lente como los pacientes pueden ver lejos, en la distancia intermedia y cerca, y disfrutan la libertad de la visión sin gafas. Doncs ara ja ho sabem, la lente premium és una meravella. És pura màgia, però a la mà d'un gran professional i d'uns grans consells, com els que ens dona sempre el doctor Haneken. Doctor, gràcies per haver estat con nosotros. Moltes gràcies. I serà fins la propera setmana. Vale. De 7 a 7:15, passegem pel Jardí dels Mandales, amb Lourdes Prat. Walk with the dreamers.
your feet on the ground. Keep your feet on the ground. Yeah. Keep your feet on the ground. Walk with the dreamers. Walk with your head in the clouds. Walk with the angels. Keep your feet on the ground. Walk with the dreamers. Walk with your head in the clouds. Walk with the angels. Keep your feet on the ground. Keep your feet on the ground. Walk with the dreamers. Keep your feet on the ground. Walk with the angels. Keep your feet on the ground. Walk with the dreamers. Keep your feet on the ground. Walk with the angels. Walk with the dreamers. El jardí dels mandales. La llibreria dels pioners, amb Ludmila La Cueva Canut. Ja tenim les portes obertes del Jardí dels Mandales i dins d'aquest jardí sempre un raconet pels llibres, la nostra biblioteca i la de la Ludmila La Cueva Canut i el seu home de la mirada clara, acompanyat de molts coetanis. Ja n'hem conegut uns quants. Ludmila, bona tarda, benvinguda. Bona tarda. Amb qui vens avui? Avui vinc amb el Franz Schrader. Molt bé, un amic de l'home de la mirada clara? Justament, un bon amic que es coneixeran casualment, però que esdevindrà un bon amic. I amb ell ens endinsem de nou amb un pocinet a la història d'Andorra, de la mà d'aquest home, el Franz Schrader, geògraf, alpinista i cartògraf que va néixer l'11 de gener de 1844 a Bordeus i a qui devem, en gran part, el coneixement de la cartografia dels Pirineus. Un bon aventurer. Un bon aventurer. El seu pare era originari de la ciutat prussiana de Magdeburg i la seva mare de Nérac, a la regió de Bordeus, on tenia uns cosins geògrafs. Així doncs, en Franz va créixer amb una gran avidesa per aprendre tot el que estava relacionat amb la literatura i les ciències, a més d'apassionar-se per les llargues excursions a les muntanyes, que alimentarà amb la lectura de grans viatgers que conten les seves accessions a les muntanyes pirinenques. I aprofita aquestes excursions per extreure tot tipus d'informació topogràfica i per dibuixar les serralades, unes serralades impressionants. Aquest és d'aquells aventurers que segurament els seus coetanis deien jo vull viure com tu, no? Perquè és un plaer treballar en el que t'agrada, en plena natura i a sobre doncs, que sigui la teva professió. I justament ara ho explicaré que em farà de la seva passió la professió. La seva primera obra cartogràfica va conèixer un èxit fulgurant i el reconeixement per part de varis estaments que varen publicar diversos escrits explicatius. Al 1876 va fundar a Bordeus la secció del Club Alpí francès i va esdevenir el seu president. I aquí tenim un altre punt en comú amb Gaston Willier, de qui ja n'hem parlat amb alguna crònica, i és que el 1877 la Librairie Hachette el fitxa com a col·laborador. I en aquest cas, el que hem dit, la seva gran passió doncs farà la feina i la complementarà amb classes a l'Escola d'Antropologia. Anys més tard esdevindrà director de cartografia a Hachette i col·laborarà amb diversos escrits a l'anuari del Club Alpí francès, entre d'altres. La seva reputació és envejable
i coneix els Pirineus com el palmell de la seva mà. I aquí us preguntareu, però quin lligam tenia Schrader amb Charles Romeu? Doncs feia 2 anys que Romeu havia encetat el seu càrrec com a veguer francès i no parava de barrinar 1000 idees per donar un nou impuls a les valls d'Andorra i que el món sencer conegués aquest petit país. I la millor manera de fer-ho era participar a l'Exposició Universal de París de 1889. Romeu va demanar al Consell General que fessin la demanda formal al delegat permanent durant la seva visita a Prada i d'una part teníem la Mitra que s'ho mirava amb escepticisme, tot i que mentre estiguessin ocupats en aquestes coses ells continuarien treballant per contrarrestar la influència francesa. I aquesta idea va tenir molt bona acollida des del primer moment per part del síndic i de diversos andorrans, encoratjats per l'entusiasme del veguer, i per ajudar-los, el delegat permanent va escollir a Frances Schrader, una elecció molt escaient, ja que feia 15 anys que estava elaborant el mapa de la serralada pirenaica i que s'esperava que en breu acabaria i que s'exposaria a l'exposició de París. Ja et pots pensar que auguraven que seria una meravella digna d'admirar. I Romeu va fer una primera tria de productes i en Frances Schrader, entusiasmat, va visitar Andorra per escollir els objectes que farien part d'aquest segon enviament. El veguer, Charles Romeu, va quedar tan content de la col·laboració amb Schrader que tots dos van rebre amb gran satisfacció l'obtenció d'una medalla de bronze pels objectes de l'estand d'Andorra. Vull dir, no cal dir que va ser un gran èxit i que tothom va tenir coneixement d'aquest petit país que era Gran Andorra. I després, una anècdota, després de moltes dificultats, els 2 protagonistes de la nostra crònica d'avui van aconseguir que els objectes tornessin a Andorra al 1891 i es va decidir que les col·leccions que hi havia i els mapes fossin per l'Escola de Canillo. No cal que els busquem perquè s'han perdut. No? Ara t'ho anava a preguntar, doncs ja m'ho has dit. Ja t'ho he dit, que és una gran llàstima, però són objectes que s'han perdut per sempre més. I l'experiència va ser tan bona que l'any 1900 Andorra va tornar a ser present a l'Exposició Universal de París sota la supervisió de Romeu i de Frances Schrader. Un tàndem molt eficient que va treballar amb tot el seu entusiasme perquè el nom d'Andorra traspassés fronteres. Aquesta bona entesa va trencar-se el 18 d'octubre de 1924 amb la mort de Frances Schrader a París, una bona amistat. Ludmila, jo sempre dic el mateix, has tingut que disfrutar tant buscant i investigant els coetanis d'aquest veguer francès perquè són extraordinaris tots aquests contactes que tenia. Doncs sí, Romeu ja és un personatge extraordinari, amb el qual m'he apassionat molt durant 12 anys, però és que a més, veient al voltant totes les persones que van conèixer, persones que van venir a Andorra, que van intentar retratar una mica com visquia amb els nostres usos de costum, és un luxe. I per nosaltres és un luxe tenir-te al Jardí dels Mandales i que ens ho expliquis. Moltes gràcies. Gràcies, Lourdes. El Jardí dels Mandales. I fins aquí el Jardí dels Mandales. Tornem demà, si Déu vol, a les 7 de la tarda. Sigueu feliços!